Bé, nosaltres vam guanyar el concurs públic de la deixalleria. Ara fa 2 anys que el vam posar en marxa. Nosaltres ens vam presentar amb el projecte de prevenció de la reutilització i vam guanyar. I ara, doncs, des de l'octubre del 2011, doncs, que estem aquí. Avui posem en marxa el tema del reparat, millor que nou. Però tot el tema de prevenció i de tornar a reutilitzar, doncs ja ho fem des que vam entrar, perquè al tenir les nostres botigues, doncs hi podem donar una segona vida als objectes que de vegades ja ens cansem i portem a la deixalleria. Avui és més que un espai, és una filosofia, que és canviar l'AD de deixalleria, que és on deixem les coses, introduir la R, repara, reutilitza, reaprofita, perquè a part de que estem en crisi, hem d'intentar allargar la vida de les coses, no llançar-les a la primera. Per què? Perquè la podem reciclar. D'uns pantalons podem fer una bossa, tranquil·lament. Podem arreglar una bicicleta i no llançar-la a les escombraries, a la deixalleria, sinó tenir-la i no deixar-la. Igualment amb un electrodomèstic, de manera que aquest espai sigui un espai no només on deixem les coses i ens oblidem, sinó un espai per recuperar, per aprofitar i estar contents amb nosaltres mateixos. L'espai reparat o reparat va directament lligat a uns tallers en els quals fem des de reparació de mobles, costura, petits electrodomèstics, bicicletes i aquelles altres coses que pensem que poden ser importants per incorporar-lo a la cultura del reciclar, de l'arreglar, que al final és la cultura de la humilitat davant les coses.